Hola, què tal? Segurament que alguns ja en coneixeu, però pels que no en coneixeu, sóc la Lourdes, la comercial de Mini de Motor Múnich Cadí. I avui tinc el plaer de presentar-vos el nou Mini Cooper. Un dels nous canvis d'aquest nou Mini Cooper són les seves llums. Com podreu observar, envers els que teníem, són totalment diferents. La part del darrere també és tota nova. I, si us n'adoneu, els pilots també ho són. A què us recorda això? A mi, si me'l miro bé, em recordo una mica l'Spiderman. Què us sembla a vosaltres? Ara us presentaré el Mini per dintre, que també ha fet molts canvis. La marca Mini és molt sostenible i tot el tablier ara i tot això d'aquí ens és de roba. I també aquest petit detall d'aquí al volant, que també aquesta tercera línia d'aquí també és de roba. Un canvi també molt general i característic de Mini és aquesta pantalla més gran que ens han fet. Però no és un canvi tan gran, perquè si tenim el record del primer Mini quan va sortir, els primers de tots, era una pantalla gran aquí al mig i els quatre mandos aquí, i el canvi manual aquí. Vull dir que han tingut una mica la idea del seu primer progenitor. Perquè al conductor li sigui tot més fàcil, també tenim aquesta pantalla que s'aixeca, que és el Head Display. I aquí la persona que condueix podrà veure la velocitat que va, podrà veure la navegació, podrà veure qui el truca i podrà veure les limitacions de velocitat. Mini ho té tot pensat. Que el Mini 3 portes ens el fan amb dues motoritzacions. Una és el Mini Cooper, amb 156 cavalls, Cooper C. L'altra és el Mini Cooper S, que ens el fan amb 204 cavalls. I també dir-vos que l'exterior del Mini pot ser amb quatre paquets que vosaltres trieu. Un és amb el paquet Essential, l'altre pot ser amb el paquet Clàssic, l'altre amb el paquet Power i, per acabar, amb el paquet John Cooper Works, que és el més deportiu de tots. Aquest, concretament, ens porta l'acabat clàssic. I res, què més dir-vos? Que us estic esperant a Motor Múnich Cadí per ensenyar-vos aquest cotxe jo personalment i poder fer una prova de conducció amb vosaltres. Vinga, que us espero!